Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta sessió in memòria amb Max Kanner, que tinc el goig de presentar en nom de la Fundació Joan Coromines i de la Societat Catalana de Llengua i Literatura que presideixo, que saben que és una filial d'aquest institut, i que és un acte que vam pensar des del principi que calia que intervinguessin persones que haguessin conegut el personatge, que hi haguessin treballat al costat, i en tres o en dos fronts d'activitat. Primer l'activitat editora i després l'activitat erudita o d'historiador de la literatura. Aleshores vam tenir la sort de comptar de seguida amb la predisposició a intervenir aquí avui amb tres persones que reuneixen aquestes particularitats. En primer lloc parlarà Francesc Vallverdú, que va ser redactor en cap d'Edicions 62 i per tant el va conèixer, el va tractar allà a aquesta editorial, i per tant ens donarà la seva visió del personatge des d'aquesta òptica. Després ens parlarà també dins d'aquest vessant editorial Juli Moll, que hi va treballar, ara m'ho explicava, primer a l'Enciclopèdia i després a Curial Edicions, des de 1970, una pila d'anys, fins a finals ja del segle, fins a 1998, em sembla que m'ha dit, 28 anys a Curial, i per tant també el va conèixer més que... el va tractar i va treballar més a la vora que no pas a 62, i finalment intervindrà Joan Tres, que és la persona en qui Max Kanner va confiar per continuar aquest projecte de la literatura de la revolució i de la contrarrevolució, que, en fi, que va començar ell, que ara ell ens dirà que això és un projecte que en Max tenia des de ben jove i que es va materialitzar ja cap al final de la seva vida i que ara Joan Tres continua. Però tot això ja ens ho dirà ara. Volia dir, abans d'acabar aquesta presentació, dues coses. Primera, que d'aquesta obra de Max Kanner, la literatura de la revolució i la contrarrevolució, se'n va parlar en una sessió a la Universitat de Barcelona just ara farà un any, el 13 de desembre farà un any. Un grup d'estudis de literatura catalana vuitcentista, més un altre grup de recerca que dirigeix el doctor Morgades a la Universitat de Barcelona, van celebrar una sessió en la qual van prendre part diferents persones que van abordar aquesta aportació de Max Kanner, que ja des del principi es considera que és una aportació de primer ordre. La segona cosa que volia dir és que, al marge de les intervencions de cada un dels participants en aquesta sessió, a mi m'agradaria que entre ells també poguessin interpel·lar-se i poguessin matisar alguna afirmació d'una altra o complementar-la amb alguna informació que fes la sessió una mica més àgil i que, per tant, se sentin lliures per parlar entre ells quan l'ocasió ho requereixi. Res més. Dono pas, per tant, a Francesc Vallverdú, que, com he dit abans, intervindrà en primer lloc. Gràcies, Francesc. Gràcies. Moltes gràcies. Companys de taula, amics, amigues, senyors, no recordo exactament quan ens vam trobar per primera vegada. El cas és que tant ell com jo vam ingressar a la Facultat de Dret el desembre de 1952. Això vol dir que podia ser a classe o al pati de la facultat, que aleshores encara era l'edifici de lletres de la Universitat Vella. No teníem encara 18 anys, perquè havíem nascut el desembre. De fet, ell en tenia 7, o sigui, encara era més precoç. Precoç també en els estudis. No sé com va poder ingressar a una edat tan... un any menys, no sé. Una prova que confirma aquesta hipòtesi és el fet que Albert Manent ha dit repetidament que ell i Max Kanner es van conèixer també al pati de la facultat l'any 1952. No sé quant de temps va freqüentar la facultat amb Max, però no crec que els nostres primers bescanvis verbals fossin allà. Trec les meves dades de les notes autobiogràfiques que ell mateix va escriure el 2001 en un llibre d'homenatge a Albert Manent. Kanner explica com aquesta amistat va ser decisiva per a la seva formació i per a l'afermament del seu catalanisme. Confessa literalment que, comptant
amb el consell i la guia d'Albert Manent, vaig decidir de dedicar totes les energies a col·laborar en la reconstrucció de la vida cultural del meu país. Tot una divisa ja que ell preveia. I així va contribuir a promoure efímeres revistes universitàries i clostilades i conferències i classes de català en entitats diverses. Aquestes actuacions precoces encara tenen més mèrit si pensem que es feien en uns moments molt durs per al nostre país i per a la nostra llengua. La dictadura mantenia implacablement l'objectiu de genocidi cultural contra Catalunya. Una de les tasques primeres de Mascaner va ser en referència als països catalans. L'any 1954, quan encara no havia fet 17 anys, va fer el seu primer viatge a València, on va visitar Fuster, que ja coneixia, i molts altres valencianistes, entre ells Xavier Casp i Miquel Atler, que pocs anys després fomentarien el blaverisme. Tots els qui el vam tractar podem donar testimoni del seu pancatalanisme militant, radical, indefallent. L'any 1956, també gràcies a Manent, Max Kanner coneix Josep Benet, un dels intel·lectuals més actius de la postguerra i més rellevants en la lluita antifranquista. Catalanista de Tremp, catòlic obert i amb idees progressistes, Benet no sols ha estat un historiador fonamental de l'època contemporània, amb un llibre que tot sol dona la mesura de la seva gran categoria intel·lectual, Maragall i la Setmana Tràgica, sinó també un polític excepcional, procedia d'Unió Democràtica, i un veritable maître à penser que va donar idees a molts joves i els va influir positivament. Segons explica Kanner, Benet va animar en Ramon Bastardes, fill d'una nissaga de catalanistes, aleshores estudiant de química, a convertir Germinàbit, una circular dels antics escolans de Montserrat, que es feia en català perquè l'emparava l'abadia, en una revista dirigida a un públic general. Bastardes coneixia ja Max Kanner, que també estudiava química, i li va demanar que l'ajudés amb idees i amb gestió. Faig un alto en la narració per subratllar el paper rellevant que va tenir el tàndem Bastardes-Kanner en el món cultural català d'aquella època. Mentre va durar la seva amistat, troncada el 1969 arran de la crisi d'edició 62, van portar a terme iniciatives de molta empenta que han deixat petja. Seguim a grans trets les fites principals d'aquest tàndem. El mateix 1956 apareix el primer número del nou Germinàbit amb col·laboradors com Jaume Lorés, Raimon Galí, Maurici Serrahima, Joan Triadú, Osval Cardona i altres activistes montserratins. A partir de 1957 incorporen a la revista noms com Enric i Ernest Lluc, Jordi Maluquer, Ramon Garrabou, Eulàlia Duran i altres. També demanen la col·laboració dels professors dels Estudis Universitaris Catalans i de l'Institut d'Estudis Catalans. Agustí Duran i Sant Pere, Ferran Saldavila, Pere Boigues, Jordi Rubió, Ramon Aramon, Eduard Tartell, Montserrat Martí o Jordi Carbonell. L'impuls que Bastardes i Kanner van donar a Germinàbit va ser decisiu per a la creació d'una gran revista cultural, Serra d'Or, en la qual els dos amics van continuar ocupant-se de la seva redacció i confecció. En aquesta època de l'infantament de Serra d'Or, en Max i jo ens vèiem sovint, perquè de seguida em van demanar que hi col·laborés amb articles i ressenyes. Els redactors literaris ens vèiem regularment a casa del poeta J.B. Foix, que ens acollia com a patriarca dels lletraferits. Albert Manent, Jordi Maluquer, Max Kanner, Joan Massana, Francesc Vallverdú... De fet, però, la secció de lletres no va quedar ben vertebrada fins que no la va dirigir Joan Triadú. Això és un parèntesi que faig. Aleshores, era molt divertit, però em sembla que de feina en feien poca. Un cop engegada a Serra d'Or, un home tan inquiet com Max Kanner no podia sinó cavilar altres projectes. I l'any 1961, fixeu-vos que poc temps fa, Serra d'Or 61, va proposar al seu company Bastardes de fer un pas més en la línia de la reconstrucció cultural de Catalunya, aprofitant l'experiència que havien adquirit amb les revistes. Fer que el món del llibre en català superés el clos de cultura regional a què la censura i la persecució franquistes
o ho volien reduir. Aconsellats per Albert Manent, una vegada més, Bastardes i Caner es van entrevistar amb el seu pare, Marià Manent, amb qui van tenir una molt extensa, detallada i clarificadora conversa l'agost de 1961 al Mas Segimon de l'Aleixar. Seguint els consells del senyor Manent, aquella mateixa tardor, en Max va visitar la gran fira del llibre de Frankfurt, on va aprendre moltes coses per al seu projecte. Els futurs editors van fixar-se molt en la famosa col·lecció de butxaques que Seja, seguint les indicacions de l'infatigable Josep Benet. Presa la decisió de crear una empresa editorial, que havia de dir-se Edicions 61, però que per qüestions de propietat intel·lectual va haver de canviar el nom per el d'Edicions 62, van començar l'activitat editora amb una col·lecció de llibres de butxaca, tal com suggeria Benet, llibres a l'abast. En 2 anys i mig es van publicar 19 llibres d'assaig, entre els quals, per cenyir-nos només als autors del país, títols de gran impacte com Nosaltres els valencians, de Joan Fuster, que va iniciar la col·lecció, per cert. Poesia catalana del segle XX, de Castellet i Moles. Barcelona entre el Pla Cerdà i el barraquisme, d'Oriol Boigues. Art i societat, d'Alexandre Cirici. Els altres catalans, de Francesc Candel. Maragall i la setmana tràgica, de Josep Benet. La primera edició havia estat molt limitada i quasi clandestina. La cultura catalana del renaixement a la decadència, de Jordi Rubió i Balaguer. I la llengua i cultura dels països catalans, els països catalans, d'Antoni Maria, Badia i Margarit. Al costat d'aquests 8 títols, algun d'ells emblemàtics, com heu vist, no podem oblidar que el mateix any 1964 es van publicar els 2 primers volums de Catalunya dins l'Espanya moderna de Pierre Vilar, en traducció d'Eulàlia Duran, la primera muller de Max Caner, una obra fonamental per a la historiografia catalana. Totes aquestes publicacions van contribuir indiscutiblement a renovar les idees en camps molt diversos i a revifar el pensament catalanista. Amb la volada que va prendre Edicions 62, Max Caner es va adonar que calia trobar un director literari i l'any 1964, precisament, va fer un extraordinari fitxatge, Josep Maria Castellet. Tot seguit, van creure que els feia falta un home pont entre uns objectius exigents de correcció lingüística i les necessitats més flexibles dels creadors literaris. I en Castellet i en Caner van coincidir que el qui ara us parla podria cobrir aquestes expectatives. I així va ser com el gener del 1965 vaig ingressar a Edicions 62. Per cert, durant els primers mesos de la meva nova feina, en Max va desaparèixer. El govern de Franco, aprofitant que era un ciutadà estranger, el va expulsar d'Espanya i durant quasi tot l'any 1965 va viure exiliat a Perpinyà. Tan bon punt les autoritats franquistes el van deixar tornar a Barcelona, Caner ja tenia una altra dèria: publicar una enciclopèdia universal en català. I així va néixer el projecte de la Gran Enciclopèdia Catalana, que en principi havia de tenir 3 volums i finalment en va comptar 24. Aquest projecte, per definició fora assenyat, és una de les fites més extraordinàries de l'edició catalana de qualsevol època i no hauria estat possible sense l'embranzida de Max Caner. Voldria fer aquí un parèntesi personal, explicant uns fets que em van passar l'any 1966. Aquest any en Max volia fer la seva visita periòdica a la Fira de Frankfurt i em va escollir a mi com a company de viatge i assessor literari. Vam fer el viatge acompanyats de les nostres respectives mullers, l'Eulàlia Duran i la Carme Vilanginés. Per cert, vam poder comprovar que, en congruència amb el seu caràcter, en Max era un conductor excepcional, infatigable. Si la memòria no em falla, la primera nit la vam passar a Stuttgart, hostatjats a la casa de la germana de l'Eulàlia, casada amb un famós cirurgià. No sols ens vam oferir les còmodes cambres de casa seva, sinó que a més ens van portar una típica cerveseria alemanya per sopar. La Fira del Llibre de Frankfurt em va deixar aclaparat per les seves dimensions. Certament, ja en coneixia la importància, però quan hi vaig posar els peus em va semblar enorme, inabastable. No recordo si en Max em va treure gaire profit com a editor visitant, però el que és jo, no vaig exercir d'assessor. Això sí, puc donar testimoni que en Max i l'Eulàlia es van revelar com uns immillorables companys de viatge i
i uns guies excel·lents en terres estranyes i de llengua desconeguda per a nosaltres. De retorn a la feina, no recordo haver-hi mantingut altres contactes, llevat d'algunes ocasions festives. Per exemple, cada 2 de gener celebràvem la seva onomàstica, es deia Max Emanuel, recordem-ho. I jo, com a poeta oficial d'edició 62, li solia dedicar uns versos amables, però distants, perquè no volia pas que el personal jove de l'empresa em titllés de llagoter. I així vam arribar al 1968, un any molt impactant en tots sentits, però molt significatiu també per edició 62. En efecte, aquella primavera es va publicar amb èxit el primer volum de la Gran Enciclopèdia Catalana, però l'alegria va durar poc, perquè la crisi financera que amenaçava edició 62 no va trigar a esclatar. Expliquem-ho en paraules del mateix Caner. Quan ja s'havia acabat de publicar el primer volum, els recursos amb què la meva família havia fet possibles edició 62 i Enciclopèdia Catalana es van perdre i jo vaig ésser separat de la direcció empresarial. Era la tardor de 1969. De fet, el meu relat hauria d'acabar aquí perquè de la trajectòria posterior d'en Max no em puc donar testimoni directe. Això fa que no comenti la seva nova etapa d'editor a Curial, de polític o de professor universitari. Però com a sociolingüista no em puc estar de referir-me al seu monumental estudi, que després em parlarà aquí amb molt més coneixement, la literatura de la revolució i la contrarrevolució 1789-1849. Són més de 3.000 pàgines de moment dedicades a estudiar un període relativament breu pel context cronològic, però molt significatiu en la història de Catalunya i d'Europa. Una obra titànica, molt treballada i amb documents de primera mà, digna de qualsevol gran investigador d'èpoques pretèrites. En qualsevol cas, jo crec que ja he complert amb el meu propòsit des que el vaig conèixer al pati de la facultat l'any 1952 fins a la fi del meu relat. Són 17 anys dels quals no crec haver-me deixat res de relleu. De tota manera, com que concloure aquí la meva intervenció pot semblar un acabament deixatat, voldria llegir unes poques ratlles de Josep Faulí, un bon amic i gran periodista que ens va deixar massa aviat i que em plau d'integrar en el meu testimoniatge i en aquest homenatge. Faulí, en 150 escasses paraules, va fer un retrat esplèndid, definitiu, transparent, de Max Caner. Diu així: Max Caner, creador. Serra d'Or, edició 62. Gran Enciclopèdia Catalana. Curial, revista de Catalunya i unes quantes coses més. Tenacitat i força, enginy i imaginació, interès personal i visió col·lectiva. Max Caner és el més alemany dels García i el més català dels Caner, o a l'inrevés. Primer sabia geografia, després aprenia llengua, més endavant excel·lia en literatura. Finalment ho sabia tot, o sabia de tot. No és el centre del món, tot i que pugui pensar-s'ho. No l'és, malgrat que en algun moment ho hagi semblat. És un malcarat que enlluerna i captiva, un desvalgut que resulta tot poderós, un desmenjat que no para de treballar i pensar. Entre la pràctica i l'erudició, l'acció i la reflexió, l'individualisme i la capitania, i entre l'egoisme i la generositat, la recta i la giragonsa, l'esperit i la carn, tan contradictori com eficient, tan intel·ligent com complicat. He acabat. Gràcies. Bé, quan en Joan Tres em va demanar de participar en aquest acte de recordança i reconeixença d'en Max Caner, vaig trobar que no m'hi podia negar. 28 anys de feina a les seves ordres directes en les seves empreses editorials eren motiu més que suficient per vèncer les meves reticències a parlar en públic, que no ho he fet gaire. És cert que, fruit d'aquella relació directa,
tan perllongada. És del tot just que reconegui el deute que li tinc pel seu mestratge en camps tan diversos com la llengua i la literatura, la geografia, la història, el dret i la coneixença dels personatges que han tingut incidència en la conformació de la nostra nació. Record que un dia em va explicar com era que ell, un fill d'un immigrant alemany, es va convertir en uns anys ben difícils per a conversions d'aquesta mena en un nacionalista català de pedra picada. Bé, això de pedra picada ho dic jo. Ell em digué que el primer que l'encaminà vers la senda que després va seguir van ser les lectures dels articles Espanya i Catalunya de l'enciclopèdia Espasa. Durant la llarga convalescència d'una malaltia que va patir quan tenia 16 o 17 anys, a principis dels anys 50. Bé, jo no parlaré dels aspectes ja coneguts del mascàner polític a través de l'activisme cultural i polític, amb la culminació del seu pas pel Departament de Cultura de la Generalitat que ell configurà a partir del no-res i l'estructura bàsica del qual ha perdurat fins als nostres dies, aspectes d'altra banda força coneguts. Em centraré en el seu vessant de promotor cultural a partir del punt en què l'ha deixat en Francesc Vallverdú, mitjançant l'edició de llibres que ajudessin a la difusió de la cultura catalana. Crear, com ha dit el Francesc, edició en 62 i la va inaugurar amb la col·lecció de llibres a l'abast amb una obra senyera de Joan Fuster. Nosaltres, els valencians, brillant assaig històrico-cultural de gran repercussió nacional. També va publicar una obra bàsica per a la historiografia catalana moderna, la de Pierre Vilar, Catalunya dins l'Espanya moderna, que encetava la col·lecció d'estudis i documents, on poc més tard publicaria dels visigots els catalans de Ramon d'Abadal i molts altres, com molt bé explicat en Francesc. Bé, la intenció restava clara. Voluntat de servei a la nació a través de la publicació d'obres bàsiques d'infraestructura cultural, línia en la qual reincidir en la publicació de la magna i bàsica eina de cultura i coneixement del propi país en tots els seus aspectes al llarg dels anys 1966 que s'inicià l'elaboració, més o menys. I el primer volum va veure la llum al 70, doncs el darrer va acabar el 1980. L'elaboració d'aquesta obra va comportar una llarga i exhaustiva feina prèvia d'uns 5 o 6 anys de buidatge d'obres de tot tipus i de totes les matèries del camp del saber, geogràfic, econòmic, polític, lingüístic, històric, jurídic, biogràfic, etcètera, etcètera. Per a la confecció de la llista d'entrades i la recerca de les persones adequades per redactar-los. Els resultats d'aquesta recerca es plasmaren en una nòmina de col·laboradors que comprengué la pràctica totalitat de la intel·lectualitat catalana del moment. Aramon, Sánchez Guarner, Francesc de Borja Moll, Miquel Coll de l'Entorn, Ferran Soldevila, Joan Fuster, Josep Maria Llompart, Josep Maria Pons i Guri, Josep Soler Sabrí, Joan Rolata, Martí de Riquer, Oriol de Bolòs, etcètera, etcètera. Ribert Barrera, Miquel Porter, Moix, etcètera. Fins a més de 1.000 col·laboradors, no sé quants, és igual. Es pot mirar a les portadelles dels diferents volums. La magnitud de l'obra dels tres volums inicials previts passà dels 3 als 15, 24 en la darrera versió, esclar, i dugué com a conseqüència, bé, potser són més prims per això, les dificultats financeres i la pèrdua per a Max Kanner d'edició en 62. Li va caldre crear una nova empresa per a la finalització de l'obra EXA. Max restà com a cap de la secció, de l'anomenada secció catalana. Sense ell no es podia fer l'obra perquè ell tenia exactament els buidatges i l'havien de mestir necessàriament. Doncs ell va ser l'encarregat d'aquesta secció que es va encarregar
de la redacció dels articles de geografia i història dels països catalans i de l'aportació catalana en les distintes matèries que són objecte de tractament enciclopèdic, biografies de personatges catalans, però també d'altres amb vinculació catalana, o els aspectes que afecten els països catalans de les diferents matèries, com economia, política, la producció de blats o d'arròs o el que sigui, doncs sempre hi havia una part que era referent a Catalunya i ell s'havia d'encomanar de mirar-la i revisar-la, d'encomanar-la i revisar-la, ell o la secció, vaja. D'aquesta secció formaren part Eulàlia Duran, la seva muller, Teresa Lloret, Francesc Fontbona, Roger Liego, Lòria Nogués, Anna Perrón i jo. Disposava d'una sèrie de col·laboradors interns i externs molt assidus: Albert Manent, Antoni Pladevall, Armand de Fluvià, Montserrat Albet, Carme Massana, Vicenç Maria Rosselló i Verger, aquest ja fort, ja més lluny, de més lluny, Vicenç Maria Rosselló i Verger, Pere Verdaguer, Francesc Moll i Marquès, Josep Maria Pons Guris, Josep Massot, Arcadi García, etc. La xarxa era gran. Els beneficis culturals de la dita obra foren i són fonamentals per a la nostra societat en múltiples àmbits, i és ben bé una obra d'infraestructura cultural que encara es fa servir, naturalment. Paral·lelament, cap a la fi de 1974, Kanner va potenciar Curial Edicions Catalanes, que havia fundat l'any 1972, i assumir la secció catalana de l'enciclopèdia fins a la fi de la seva comesa. La secció catalana primer es va reunir a casa seva i al final a la seu de Curial, al carrer del Bruc. Després va publicar la Gran Geografia Comarcal de Catalunya, els grans puntals de la qual foren Teresa Lloret i Antoni Pladevall, i altres obres bàsiques per a la cultura catalana, com són ara els tres volums de Barcelona i la seva història del savi Agustí Duran i Sempere, dins la col·lecció Documents de Cultura. En aquesta col·lecció veien en la llum obres importants com Barcelona mitjan segle XIX de Josep Benet i Casimir Martí, Barcelona un centre econòmic en època de crisi de Clot Carrera, en dos volums documentadíssims a base de treballar moltíssim a la Corona d'Aragó, a l'arxiu de la Corona d'Aragó, que s'hauria de dir Arxiu Reial de Barcelona, per cert. Les germanies als Països Catalans d'Eulàlia Duran, bàsica per a l'estudi de la crisi aquella de principis del XVI. Capítol destacat són les grans obres de Joan Coromines, que també veieren la llum a l'editorial d'en Max, el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana en 10 gruixuts volums, i l'Onomàstico en Catalònia, amb 8 volums que condensen les recerques de tota la vida del gran lingüista, que difícilment haurien trobat una altra edició d'editor que no fos en Max, tant per les característiques de l'obra com pel mode de treball força singular del seu autor. Hauríem d'agrair també al senyor Teodor Grau, que és el que ho va patir directament, el linotipista. La col·lecció Biblioteca de Cultura Catalana, encetada per Josep Massot i Montaner amb els mallorquins i la llengua autòctona, donà cabuda a obres d'autors importants com Xavier Fàbregas en teatre, Antoni Maria i Bergarit en sociolingüística i lingüística, Eduard Valentí Fiol, Joan Vial i Valentí, Santiago Sobrequés, Francesc Fontbona, Joan Coromines, Germà Colón, Joan Fuster, Albert Manent, Francesc Bonamusa i tants altres que mereixen igualment ser citat. Fou una porta oberta al món perquè els investigadors de la cultura catalana ens poguessin fer saber els resultats de llurs recerques. Altres col·leccions palesen el caràcter multidireccional dels interessos de l'editor Max. Per exemple, La Mata de Jonc, de testimoniatge patriòtic, Clàssics Curials, de textos de la literatura grecollatina, encetada en poemes de Cavafis, que justament no és un clàssic grecollatí, però seguida de les tragèdies de Sòfocles i Eurípides, Manuals Curials, amb el petit Curial enciclopèdic, Lletra menuda, d'edició de facsímils, Deixeble de Josep Maria de Casa Coberta i seduït per les acurades edicions filològiques de textos clàssics catalans,
crea les col·leccions Torres Amat i autors catalans antics per a les edicions de clàssics catalans. Dins la primera es destaquen obres com el llibre de les grandeses de Tarragona, de Lluís Pons d'Icart, a cura d'Eulàlia Duran, una gran selecció en molts volums del famós calaix de sastre del Baró de Maldà, a cura de Ramon Buxareu, les il·lustracions dels comtats de Rosselló i Cerdanya, a cura d'en Joan III, aquí present, el dietari del Pagès de la Guàrdia, a cura d'Antoni Simón i Antoni Pladevall. Dins la segona col·lecció, la d'autors catalans antics, Abrils i Cia i Sofa el temps, del trobador Ramon Vidal de Besalú, a cura de Hugh Field, l'obra catalana de Joan Baptista Anyés, a cura d'ell mateix, de Max Kanner, l'obra poètica de Cerverí de Girona i de Guillem de Cervera, a saber si eren o no el mateix personatge. Coromines diu que sí, però vés a saber. A cura de Joan Coromines, les obres de Jeroni Pau, de Maria Àngela Vilallonga, etcètera, etcètera. Però també encetà la col·lecció Biblioteca Popular Catalana per donar cabuda a novel·les d'autors catalans de finals del XIX i principis del XX, autors la llengua dels quals no era afectada de servilisme envers els recursos estilístics i lingüístics del català literari i conservava una sana tradició popular catalana. També portaren al segell de Curial nombroses revistes erudites, La Randa de Josep Massot, de temes balears, fonaments d'arqueologia, Els estudis universitaris catalans, la tercera època, Els estudis d'història agrària, del professor Giralt, Els marges dels deixebles del professor Moles, Castellanos, Morgades, etc. Recerques d'història moderna. També publicà, a més, d'altres col·leccions, manuals de gramàtica llatina, Valentí Fiol, i l'estudiós de la gramàtica anglesa, per exemple. I també facsímils i diccionaris tècnics, la utilitat dels quals ningú pot posar en dubte, com ara el diccionari d'escriptores balears de Joaquim Maria Bové, el catàleg d'obres de la llengua catalana de Maria Aguiló, les memòries per a un diccionari crític de les escriptores catalanes de Fèlix Torres i Amat i el seu suplemento de Joan Coromines. Ja he al·ludit a les obres antigues publicades a cura d'en Max. No vull deixar de ressenyar l'edició que feu de l'epistolari del Renaixement, d'Estefania de Requesens, i sobretot l'obra magna en 5 volums, el darrer en col·laboració amb Joan III, igualment aquí present, ben gruixuts, de la recopilació de la literatura de la Revolució i la Contrarrevolució, amb una transcripció acurada i degudament contextualitzada, de la qual suposo que en Joan III en podrà parlar amb més extensió. Bé, fins ara no he fet més que explicar coses que tothom que ho vulgui trobar, qui ho vulgui pot trobar sense gaire esforç. Però en aquest acte d'homenatge bé s'havien de dir per fer justícia a l'obra que va portar a terme amb voluntat de servei al seu poble i a la seva nació. Però ara vull parlar del meu agraïment particular. I és que si bé vaig tenir mestres que em van ajudar a la meva formació personal, penso ara amb en Francesc de Borja Moll, que em va escriure unes quantes cartes quan jo estudiava a Madrid per recomanar-me gramàtiques i llibres en català que convenia que estudiés i llegís. Penso també en els meus professors de la universitat, en Joan Beny i en Joaquim Rafel, per exemple. Si bé dic això és cert, no ho és menys que en Max, a més de ser l'empresari que em va donar feina durant molts anys, va ser un mestre per a mi en molts aspectes. Alhora que m'introduïa en la tasca de l'establiment de les formes ortogràficament correctes de topònims i cognoms, mitjançant l'anàlisi de sèries diacròniques, em donava un camp de pràctiques que abraçava la seva obra de buidatge toponímic i onomàstic per a l'edició de la Gran Enciclopèdia Catalana, perquè va deixar la revisió d'aquestes formes a les meves mans i quan discrepava d'alguna cosa, contraposàvem arguments i moltes vegades cedia quan ell creia que havia de cedir. Deien que era molt caparrut, però era racional, bàsicament. També m'ensenyà a conjugar coherència i exhaustivitat, a saber quines tecles
tocar de cara a la resolució de problemes concrets, quines fonts eren útils i quines no. A més, el fet de concentrar en el meu lloc de treball, la secció catalana de l'enciclopèdia, un conjunt de persones tan sàvies cadascuna en la branca del seu saber, va tenir per conseqüència un enriquiment mutu que hem tingut de comentar moltes vegades amb els excompanys amics, com Teresa Lloret, Eulàlia Duran, Francesc Fontbona i Roger Alguer. També li he d'agrair els viatges de formació que vaig fer amb ell els anys 1972 i 1973 a les universitats occitanes d'estiu de Burg, Les Valenço, a tocar de València del Delfinat i de Villanueva d'Olt a la Genès. I també un viatge inoblidable amb ell, na Teresa i na Eulàlia, a València, a visitar en Joan Fuster, en Josep Palacios i na Eliseu Climent i na Rosa Raga, i aquella paella vora l'estany de Cullera, i la visita a casa d'en Pierre Vilar, a Montero, amb na Eulàlia Duran i na Teresa Muñoz. En fi, records del vell que ja som. Tant de bo que el nostre país pugui continuar donant tomes com en Max. Moltes gràcies. Sí. Bona tarda a tothom. Sí. Només volia demanar-te, Juli, de tota aquesta activitat d'editor, de tot això que has ressenyat, sí. El que és realment molt notori és que Max Kanner, que era un editor petit, entomés la responsabilitat d'editar els diccionaris d'en Coromines. Va ser que subvencions. El de Coromines es va fer amb ajut de la Però casa. Coromines com és que va confiar en Max Kanner? Que era... Això se sap. Això ho hauríem de preguntar al senyor Coromines. Això se sap o no se sap? Suposo que hi ha algun contacte de fer il·lusió en Max, però si Coromines no hagués volgut, no ho era. No, això està clar. Perquè va acceptar tot el que volia. Coromines refeia els articles a les paginades, era una cosa horrorosa. Sí. Jo he parlat del Teodor Grau, que era un sant baró, i no sé com ho podia seguir, perquè era un autèntic trencaclosques, crida d'aquí, crida d'allà, tot enrevessat. Vaja, i els feien ous, els articles. Aquesta manera de treballar, qualsevol editor l'hagués engegat a dita, perquè quan multiplicava la feina per dos o per tres o per quatre, i ja era prou llarg. I els costos, esclar, és que una cosa tremenda, llavors, ja ho sabeu, eren linotipistes, és que per fer aquests canvis havien de picar ratlles noves del fisbac i s'havien de col·locar al seu lloc. I amb tot això perdies temps i la podies vessar, podies equivocar, es prenia una ratlla per una altra i la posaven. Treien una que començava de la mateixa manera, que estava bé, i deixaven la que havien de canviar amb l'error. Amb la qual cosa, en comptes d'anar endavant, anaven cap endarrere, cada vegada pitjor. Encara recordo el llibre de la Maria Àngela Vilallonga, que era en llatí, que es veu que els hi queia de les mans dels linotipistes, i vam haver de cridar l'atenció, perquè cada vegada vam començar que hi havia 4 o 5 esmenes i al final hi havia 40. I això era la linotípia, quan la cosa era complicada. Pobre Grau. Val a dir que jo crec recordar que en Coromines li dedica un dels articles, sí, del diccionari amb en Grau. Sí, no sé si és l'article, sí, linotip... Sí. Que diu que el model de linotipistes és el que compon els seus diccionaris. Va ser agraït, i jo està molt bé que ho fes, sí que és veritat, sí que el cita. Ah, sí, és veritat, el Pere Coromines. Va ser publicar uns inèdits que no tenien gaire sortida del seu pare. És veritat. Que els va fer, sí, Peatge. És veritat, és veritat. Penso que no va ser només peatge, sinó que va ser una espècie de prova, tenint entès jo, de dir, depèn de com vagi aquestes publicacions, publicaràs o no el diccionari. Això és el que jo tenia entès, que li va posar el parany, de dir, a veure, publica primer això, a veure com ho fa i com va. Jo que també corria per allà, sí? Peatge des del principi. Ja. Sí.
Gràcies. Jo volia, ja que estem una mica així, volia comentar, perquè parlant de quan ha parlat de la publicació de les il·lustracions dels comptats de Rosselló i Cerdanya, en Francesc Compte, que va ser la meva tesi doctoral i que la va publicar Curial, jo me'n recordo molt que era la tesi doctoral, jo la vaig portar a editar a Curial i la primera correcció, jo vaig lliurar l'original mecanoscrit, llavors encara ho feia amb una màquina d'escriure, i els asseguro que ho vaig fer tot amb tinta negra, tot. Com els va tornar en Juli Moll corregits, eren vermells de la quantitat de correccions que hi va arribar a fer. Vull dir que era, jo penso que no hi ha hagut un corrector en aquest país tan filaprim com en Juli. Evident, va sortir una edició fantàstica, perfecta, i jo li vull agrair això. És a dir, jo vaig aprendre moltíssim de les correccions d'en Juli Moll, moltíssim vaig aprendre. La feina va ser tira. Però jo he de reconèixer, vaig aprendre moltíssim, moltíssim. Bé, dit això, començaré doncs la meva intervenció. Jo vull centrar-me sobretot, fixin-se, en Max. És veritat que potser probablement passi la història com una persona que ha fet molts projectes, que ha liderat molts projectes, projectes importantíssims, però en canvi s'obliden aquests dos aspectes que estem tractant avui, que és el d'editor i el d'erudit. I això vull reclamar una mica aquests dos aspectes, sobretot el que em toca a mi, que és el d'erudit. Perquè en Max no és que a última hora volgués, és a dir, a veure, primer va ser polític, després va fer 62, va ser editor, i ja els últims anys es va dedicar a fer uns volums sobre història de la literatura. No és cert això. Els explicaré una mica la meva impressió i la meva relació amb en Max precisament en aquest camp. Quan l'any 84 en Max va deixar la conselleria i va entrar a la universitat, aquell mateix any jo me'n recordo que em vaig matricular immediatament a la seva assignatura, és a dir, vaig veure que en Max donava una assignatura sobre la literatura del segle XVI a XVIII i m'hi vaig matricular immediatament. Érem dos alumnes a la seva assignatura, dos alumnes només, clar. Això va crear una relació durant tot l'any, no vam faltar ni un sol dia a classe, ni un sol dia, ell tampoc. I venia de Sant Vicenç de Montalt i la classe era a les 8 del matí, i venia de Sant Vicenç de Montalt. Entre altres coses no faltaven perquè es notava molt si faltàvem. És a dir, quan una casa som 60 no es nota, però quan és dos es nota molt. I la veritat és que no vam faltar mai. Però tot i així, esclar, es va crear una relació que no era ja d'alumne-professor, sinó que vam anar una mica més enllà. Quan jo vaig acabar allà la carrera, ell, aquell curs ja, em va engrescar a presentar una tesina i em va dirigir ell la tesina. A l'hora de fer la tesi doctoral em va dir que millor me la dirigís la doctora Eulàlia Duran, que era més especialista en aquell tema. A partir de llavors, els estic parlant de fa 29 anys. A partir de llavors, en Max es va convertir en el meu mestre, en majúscules, és a dir, en el sentit clàssic del terme, i la nostra relació es va basar sobretot en aquests aspectes, en l'estudi i en la investigació. Sempre parlàvem d'aquestes coses, no parlàvem de política, en parlàvem poc, sempre parlàvem de les seves investigacions, de la història de la literatura, sempre parlàvem d'això. Per tant, jo puc dir i afirmar que una de les grans vocacions d'en Max des de jove va ser la d'erudit, la de filòleg, la d'historiador de la llengua i la literatura. I ho puc dir, fixin-se, evidentment, vostès ja ho saben, aquesta gran obra que s'està publicant encara, Literatura de la Revolució i la Contrarrevolució, una obra que és monumental, monumental, que malauradament, tot i els elogis que està rebent, penso que encara no se li està donant la importància que realment té aquesta obra, però és que, senyors, aquesta obra, en Max va començar a pensar-la quan tenia 23 anys. No va començar als 50, als 60, quan deixa la conselleria, no. Als 23 anys, en Max publica un article a Germinàbit, l'any 59, al gener del 59, publica un article a Germinàbit amb Eulàlia Duran, un article que es diu La guerra gran a través de la poesia de l'època.
I en aquest article, que són quatre pàgines, el que passa que la lletra era molt petita i era molt així, en aquest article trobem ja mostres de poesia popular en contra de la Revolució Francesa, contra les idees de la Revolució Francesa. Trobem poemes de propaganda dels cossos de voluntaris per la guerra contra França. Trobem algunes poesies també publicades al Diario de Barcelona sobre la campanya del Rosselló que havia iniciat el capità general Ricardos, la caiguda del fort de Bellaguarda, del fort de Sant Elm. Arriba el 1794 i trobem ja poemes sobre la invasió de França, trobem la rendició del castell de Figueres i una cançó molt interessant, la cançó dels Miquelets, tota una cançó llarga, sencera, que publica ell, que és un full que es va editar per engrescar els barcelonins, els catalans, a entrar en aquest grup de defensa del Principat, de defensar-se dels francesos que estaven envaint Catalunya. I al final hi aporta encara un poema valencià. És a dir, no es limita només al que troba Barcelona i a Catalunya, sinó que aporta un poema valencià, escrit en valencià, editat a València, que anima els valencians a apuntar-se en el cos dels Miquelets. Un mes després, al febrer del 59, torna a editar una altra vegada un text del segle XVIII, una lletra privada en vers del segle XVIII, d'un tal Vives, que et Vives sembla ser que era un fabricant d'indianes o un comerciant, no ho sabem ben bé, que el que fa és critica la política de pactes entre les monarquies borbònica i espanyola, perquè diu que això portarà la guerra amb Anglaterra i, per tant, tallarà el comerç americà. Doncs bé, fixin-se, tots aquests textos que els cito i altres que estan en aquests articles surten tots en el primer volum de la literatura de la revolució i la contrarrevolució. És a dir, 39 anys abans de publicar el primer volum de la literatura de la revolució, ell ja recull en un article tots aquests textos. 39 anys, i ell en tenia 23 només, fixin-se. Què va fer durant aquests 39 anys? Ho va deixar córrer? Ni molt menys. Durant aquests 39 anys, en Max va anar escorcollant biblioteques, escorcollant arxiu. Jo penso que prenent notes no gaire, perquè, ho deia fa un moment, en Max tenia les coses al cap, no les escrivia, malauradament, si no avui tindríem un material fantàstic per poder continuar, a mi aniria molt bé, per poder, però no ho escrivia, ho tenia tot aquí. Després va passar 39 anys recollint una biblioteca del segle XIX, jo penso que l'arxiu privat més important de literatura del segle XIX que hi ha hagut a Catalunya, el més important. Sortosament, bueno, aquest arxiu, aquesta biblioteca, va estar donada a la Fundació Coromines, en Caner la va cedir a la Fundació Coromines, i la Fundació Coromines l'ha cedit a l'Arxiu Nacional de Catalunya. És a dir, per tant, es conserva tot el conjunt d'aquesta biblioteca, que és força important. A cap d'uns anys, fixin-se, torna a publicar un altre text sobre el segle XIX, una contribució al coneixement de l'ús lingüístic entre els escriptors de la fi del segle XVIII. Aquest és el tema que interessa en Max. Fixin-se, contribució al coneixement de l'ús lingüístic entre els escriptors. Després els explicaré quin és l'objectiu exacte de la literatura de la revolució. Clar que va fer altres coses també, és a dir, a part de dedicar-se al XVIII i al XIX, també la seva tesi doctoral va ser sobre un epistolari del Renaixement, com molt bé ens ha dit en Juli Moll, que va publicar l'any 76-78, un epistolari del Renaixement. Va participar en el 5è Col·loqui Internacional de la Llengua i la Literatura Catalanes, també amb un article sobre la Renaixença i concretament sobre la penetració del castellà en els països catalans en el tombant del segle XV i XVI. I després tenim també una aportació molt interessant d'en Max Caner i Eulàlia Duran a la història de Barcelona de la prehistòria del segle XVI, d'Agustí Duran i Sant Pere. Ells van fer el darrer capítol, que era la fi de l'edat mitjana i el Renaixement. Fixin-se que ens estem referint molt a Eulàlia Duran i Max Caner. Saben que l'Eulàlia Duran va ser la seva dona, es van conèixer, si no recordo malament, el 56, es van casar el 59 i fins al 86, em sembla, que es va anul·lar el matrimoni. Curiosament,
quan hi arriba un moment en què en Max, fixin-se, les primeres coses que publiquen són, les publiquen conjuntament i publiquen coses dels segles XVIII i XIX i de Renaixement. Arriba un moment que jo ho poso en l'any 86, potser és casualitat, en Max deixa totalment la Renaixença, es dedica només a 18 i 19 i la senyora Duran es dedica només a la Renaixença i deixa 18 i 19, és com si s'haguessin repartit, no? És ben curiós. També en aquesta línia d'investigació d'en Max hi ha un gran llibre, l'obra de Joan Baptista Anyes, l'obra catalana de Joan Baptista Anyes. Joan Baptista Anyes era un valencià, un teòleg valencià beneficiat de la Seu de València, un humanista molt erudit que té una obra extensíssima en llatí, però que, preocupat per l'adoctrinament del poble, ha d'escriure en català unes vides de sants, perquè el poble no coneix ni el llatí ni el castellà, i l'ha d'escriure en català. I aquest gran erudit, aquest gran teòleg, aquest gran humanista valencià, que és Joan Baptista Anyes, escriu unes vides de sants amb uns noms molt estranys, Sant Abdon i Sanent, i la vida de Sant Julià i Santa Basilissa, i les escriu en català. I en Max els recupera i els publica també. Bé, la cosa que hauria pogut anar més lluny encara, perquè quan l'any que jo vaig ser alumne d'ell, me recordo que l'assignatura es deia Història de la Literatura Catalana, la decadència, estem parlant del 84, i encara es parlava de la decadència, segles XVI i XVIII. Evidentment, en Max el que va intentar és treure'ns del cap la idea de la decadència, és a dir, deia, la decadència, no existeix la decadència, i ens parlava de la literatura, del Renaixement, del Barroc i de la Il·lustració. Però me'n recordo que a l'acabar el curs ens va voler engrescar, i de fet ens va engrescar a l'altre alumne, la Montserrat Clarassó, i a mi mateix, perquè juntament amb ell demanéssim un estudi d'investigació, un projecte d'investigació al Ministerio. Saben en què consistia aquest projecte d'investigació? Era recollir, estudiar i editar tota la literatura que es va generar arran de la Guerra dels Segadors. Tota la literatura que es generarà. Clar, això era un projecte colossal. Era un projecte tan colossal com podia ser el de la literatura de la revolució i la contrarrevolució. El Ministeri no va donar subvenció, no es va poder tirar endavant aquesta feina, aquesta investigació, però en canvi, uns anys després, el senyor Kanner, a l'editorial, publica La guerra dels segadors a través de la premsa de l'època, de Henry... això mateix, que són quatre volums, és a dir, una obra, i eren només facsímils, fixin-se, hi ha un estudi introductori, però el que publica són facsímils, és a dir, que la quantitat de material que hauria d'haver-hi al respecte i que s'hauria pogut fer en aquell moment hauria estat increïble. Bé, d'alguna manera, doncs, fixin-se, en Max Kanner es plantejava fer amb la literatura, amb el projecte aquest de la Guerra dels Segadors, el mateix que ell estava fent a la literatura de la revolució i la contrarrevolució. I què és el que estava fent? És a dir, què pretén o què pretenia en Max amb aquesta literatura de la revolució i la contrarrevolució? Això no ho puc fer d'altra manera que citant-lo ell mateix. És a dir, ell mateix ens explica què vol fer en aquesta literatura, per què és tan important aquesta literatura. Són unes línies. Diu que el que vol és aportar amb aquestes notes alguns elements de reflexió. Fixin-se, quina humilitat, Estem parlant d'una obra increïble, monumental, i ell parla d'algunes notes, i uns elements de reflexió. Bé, diu, aportar amb aquestes notes alguns elements de reflexió en relació amb la influència que pogué tenir més enllà de la Catalunya Nord la Revolució Francesa, directament i indirectament en l'ús de la llengua catalana, especialment en la literatura d'idees, tant aquella destinada a combatre-la durant els anys mateixos en què es desenvolupà, com també la que sorgí de signe divers i sovint contradictori en aquells esdeveniments polítics i militars que en derivaren fins a mitjans del segle XIX. I ho faré, ens diuen Max, tot comentant un conjunt de textos, impresos o manuscrits, incloses composicions recollides pels col·lectors de literatura oral, que responen a aquestes característiques,
conjunt que no pretén ser exhaustiu, Déu-n'hi-do, però que em sembla prou representatiu per tal de permetre d'establir una hipòtesi sobre la relació entre les reaccions que provocaren els canvis polítics i socials a partir de la Revolució Francesa i la recuperació de la llengua catalana com a vehicle de comunicació d'idees i, en general, en l'ús literari. És a dir, una mica la idea de Max, doncs, és dir, aquests fets polítics tan importants i socials tan importants i d'idees tan importants, d'alguna manera ajuden a la recuperació de la nostra llengua. Molt breument, perquè ja potser ens estem allargant una mica, els citaré d'aquests volums que portem editats quins són els aspectes més importants. L'any 98 surt el primer volum de la literatura de la revolució i la contrarrevolució, que abraça des de la Revolució Francesa, 1789, i per tant, tota la reacció contra les idees de la Revolució Francesa aquí a Catalunya, fins a la col·laboració amb la Gran Armée i les seves conseqüències, que és fins al 1807. En aquest volum edita i dona a conèixer uns poetes fantàstics i molts d'ells molt poc coneguts. Entre ells, per exemple, en Baptista, un col·loquier valencià, boníssim, en Baptista Escorihuela, un dels millors poetes del segle XVIII i, en canvi, molt, molt poc conegut. Molt poc conegut. Els vull llegir tres versos, que són divertits, de l'Escorihuela, on manifesta un sentiment bastant anticastellà ja en aquella època, són molt pocs, diu, intentaré fer un valencià, tot i que no el domino bé, diu, què érem abans de vindre el duc? Això es refereix al duc de Roca, que era el capità general. Diu, què érem abans de vindre el duc? Uns índios dels primitius subjugats de tot el món, uns pelapardals mals vist de tot arreu, i la befa d'alguns que estan maleint els valencians i sus coses, dient que aquest país és llàstima que li posean los valencianos. Serrils, per què no deixeu la terra i marxeu als vostres nius? Déu-n'hi-do, vull dir que els deixa... està dient que marxin, que es deixin en pau i que marxin. El volum segon... potser, jo penso que el volum segon és un volum extraordinari, extraordinari. És tan enorme que l'ha de dividir en dos. És a dir, és el volum 2-1 i volum 2-2. 1.260 pàgines. 1.260 pàgines. I abraça la Guerra del Francès. Només de l'època de la Guerra del Francès. 1808-1814. Si estem parlant de 6 anys... de 6 anys, hi ha una producció literària en català que ocupa 1.260 pàgines. No és poc. Aquí jo volia destacar dues obres, La història de la guerra d'en Baborés, un poema narratiu de 8.000 versos, excel·lent, presumptament escrit com a dietari, presumptament, però tot i que no ho ha pogut demostrar del tot el senyor Caner, i el dietari de Pau Sagau, també, un rector de Vallfogona. En aquest volum és molt interessant la versió que dona, una proposta de lectura que fa del Temple de la Glòria, del qual, fins ara anònim, i del qual ell n'apunta, és a dir, després d'una lectura que la relaciona amb una duquesa de Borbó, amb la Batilda d'Orleans i l'il·luminisme, és a dir, totes unes teories religioses, apunta, suggereix un nom com a possible autor, tot i que ha estat molt contestada aquest suggeriment, i diu que podria ser l'Ignasi Plana, però això està encara... molta gent ha dit que no pot ser, és a dir, que s'està encara més discutint. El tercer volum surt el 2005 i està dedicat a la primera restauració absolutista. Una cosa els volia dir del primer volum. És que tinc tantes coses a dir que no acabaria. Sí, és veritat. No, del tercer, deixem el segon ja, passem al tercer. El tercer volum surt, deia, l'any 2005, i inclou, com no, totes les poesies a favor del retorn
de Ferran VII, és a dir, tant Ferran VII torna i per tant tots són elogis, i per tant són poemes destinats a enfortir els sentiments antiliberals, antinapoleònics, antiafrancesats, tenim el despertador general d'en Pau Canela, tenim els col·loquis de Vincent Brenchat, i aquí el que em sorprèn, el que em va sorprendre més a mi quan vaig llegir aquest volum, va ser un escrit del jove Aribau, que participa en un debat sobre quina havia de ser la llengua de cultura que reclamaven els temps moderns. I aquest Aribau, que després escriu La Pàtria, curiosament, en algun moment arriba a defensar el decret de Nova Planta, dient que el que s'ha d'anar és cap a... És a dir, que ens hem d'oblidar de les nostres llengües i cal anar a una llengua universal on tots ens entenem. I fins i tot hi ha una crítica així, molt suau, però sembla i veure, sembla veure allà una... És curiós que sigui que llegir això en l'Aribau, a mi em va sorprendre. El quart volum, que és el que ha sortit ara fa poc, 1820-1823, són 3 anys, trienni liberal, també déu-n'hi-do, trienni liberal, 3 anys. 3 anys on a més... sí que poden els absolutistes escriure coses, però és que tampoc ho tenien gaire fàcil. Tot i així, un volum de 900 pàgines. En 3 anys, 900 pàgines de literatura catalana. Clar, en Max em deia, on és la decadència, Joan? On és? On és aquesta decadència? Bé, això s'hauria de parlar més, ara ho dic una mica així, però se n'hauria de parlar més profundament. En aquest últim volum, últim de moment aparegut, hi ha coses tan interessants com les obres de teatre del Robrenyo, fantàstiques, les 10 converses entre Saro Perrengue i el doctor Codol, de Manel Cibera, molt divertides, les converses entre Albert i Pasqual, d'en Tomàs Bou. En Tomàs Bou era un reialista, un absolutista d'aquells, convençut que déu-n'hi-do la guerra que donava. I dona a conèixer, per mi també és interessant, un poeta mallorquí que algun dia s'haurà de recuperar la seva poesia i editar-la, que és en Joan Josep Amengual, que té una intervenció important com a liberal en els diaris mallorquins i que, en canvi, la seva poesia no està gaire treballada encara. Bé, queden encara 2 volums, un cinquè que agafarà la restauració absolutista, el 23 al 33. Aquest ja els puc dir que està pràcticament acabat. Espero que... A veure, les correccions, i això ho pot dir el Juli, les correccions d'aquests llibres són molt complexes, molt, i jo no crec que pugui sortir abans d'un any. Perquè, esclar, només amb notes de peu de plana potser n'hi ha 3.500, i les notes de peu de plana és el que més costa de corregir, tu ho saps, per les tipologies i així. Per tant, esperem que en costat d'un any pugui sortir, el llibre està enllestit, i ens en queda encara un 6è volum, aquest segurament ja serà també un volum molt complex i amb molt de material, perquè ens agafarà de 1833 fins a 1849, si ens agafen les Guerres Carlines, que aquí sí que hi ha molta, molta producció. Evidentment, em deixo moltes coses al tinter, moltes, però tampoc teníem gaire temps. Jo penso que algunes n'han parlat, la seva aportació al Diccionari Etimològic Coromines, els seus articles a l'Enciclopèdia, articles molt interessants al diari Avui, i darrerament, els últims dies, m'ha arribat una notícia, que potser aquí alguns dels presents en sàpiguen alguna cosa, d'un projecte, però jo no ho tinc clar, un projecte d'història eclesiàstica de Catalunya que n'havia parlat amb l'Antoni Pladevall. Ell n'havia parlat moltes vegades d'aquesta història. Amb l'Antoni Pladevall. Però en canvi, jo mai vaig trobar cap documentació al respecte, tampoc. Amb el senyor Casimir Martí, em sembla... El senyor Casimir Martí, em sembla que... Sí, eh? També. Haurem d'averiguar, doncs, perquè... El que no sé si és viu o mort, el senyor Casimir Martí. Sembla que l'Antoni Pladevall sabia alguna cosa, també. Ho haurem d'esbrinar, perquè si realment tenia previst una història eclesiàstica de Catalunya, era ja, vaja. Resumint, el senyor Caner era i va ser un estudiós, un erudit. Penso que la seva vocació, les seves dues grans vocacions van ser la d'editor i la d'erudit, la d'investigador. Les altres li van venir afegides, penso jo. I amb això... jo acabo la meva intervenció. Si hi ha alguna pregunta de vostès o dels presents, estaré encantat
en respondre. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, jo crec que sí, si hi ha algun dels presents que vol fer alguna pregunta, li ha quedat algun dubte, aprofitant que tenim aquests testimonis excepcionals, doncs ens hem acabat la pena d'aprofitar-ho. Alguna cosa que hagin abordat en les seves intervencions o no? Sí. Es parla de la repercussió, per exemple, de l'enciclopèdia? No, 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 no. No, es limita a totes les intervencions polítiques, socials, però no, de l'enciclopèdia no en parla pràcticament gens. Potser hi ha alguna referència, però allò un capítol dedicat o unes no en parla. Fixi que comença el 1789. Revolució Francesa. Justa. Revolució Francesa. La revolució. Joan, digues-me. Sí, jo, a veure, en el volum 4, per exemple, que hi vaig col·laborar, ell em va passar, me'l va passar a mitges, és a dir, ja no, va arribar un moment que em va dir que ja no podia continuar, és a dir, jo ja no puc, ho deixo, i sisplau, acaba-ho tu. I aleshores, del volum 4 sí que em va deixar sobre el teatre de Robrenyo, tota la part mallorquina no, la part mallorquina em va deixar quatre coses, les coses que s'havien de publicar i para de comptar. Però, per exemple, de l'obra de Robrenyo sí que em va deixar ja alguna cosa, és a dir, alguna guia, fins i tot algun escrit, alguna coseta. De les altres, a veure, fixa't, de la segona restauració absolutista potser em deuria deixar més que un esquema. Érem notes soltes. Potser tot plegat, 30 folis, 20-30 folis. I de les guerres carlines, potser una mica més, posem 40, però notes soltes. És a dir, esquema, no existia pràcticament. Notes soltes, sí. Notes soltes, sí. I a partir d'aquí, doncs, jo vaig treballant, vaig afegint. A veure, a mi em va anar molt bé l'any que vaig estar amb ell a Sant Vicenç de Montalt. Em van donar un permís especial a ensenyament per poder treballar amb el senyor Kanner. Vaig deixar de donar classes i vaig estar treballant amb ell al seu arxiu. Durant aquell any vam parlar moltíssim i sobretot el que em va donar és tota la bibliografia que jo necessitaria per poder acabar aquesta obra. Això sí que ho va fer. És a dir, entràvem en una habitació on tenia tota la literatura del segle XIX, aquella habitacioneta més petita que tenia allà al fons, i anàvem extraient. És a dir, me'n recordo que posàvem les escales i anàvem dient, senyor Kanner, miri, aquí hi ha això. Sí, sí, això treu, que això és molt interessant, que servirà per això. Llavors m'anava traient tot el que jo podia, tot el que era necessari, tots els llibres necessaris, fins i tot fotocòpies que ell havia demanat, arxius, que jo podria necessitar per acabar l'obra. Clar, això a mi m'ha ajudat moltíssim, moltíssim, perquè d'alguna manera sí que m'està dient, m'està donant una guia. És a dir, donant-te els llibres i les coses que s'han de... No només els llibres per editar, és a dir, les obres que es poden editar, sinó fins i tot llibres de consulta. Llibres de consulta. Aquest et servirà perquè parles d'això, parla de tota la història eclesiàstica del segle XIX, aquest que parla dels dominics, aquest que parla de... I llavors tot això m'ho anava apartant d'alguna manera, que vam fer una petita biblioteca a la seu de la revista de Catalunya, Carri Mallorca, per treballar això. Les fonts, els poemes, ja els tenien... Sí, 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 els tenien localitzats tots. No, no, sí, no, sí. Ell pràcticament els tenia tots localitzats. Algun sí que l'estic traient. A veure, Max, clar, no... Ell no... Això d'internet no hi va entrar mai, és a dir, la informàtica li costava. I aleshores, clar, avui en dia a través d'internet pots trobar alguna cosa que ell potser se li havia escapat. Però és alguna cosa, alguna cosa. Pràcticament tot el que estic editant o s'està editant o acabarem editant de l'obra, tot ho tenia ell, o en fotocòpia, però la major part en llibre, en originals. La major part en originals. Sí que he de dir que algun el trec jo, però és algun. I sobretot per això,
És a dir, són llibres que no... Clar, un dia entres a d'allò, poses el títol i et surt coses, jo què sé, poses col·loqui només i et surten tots els col·loquis que hi ha per tot arreu. Aleshores pots veure si et seran útils o no per publicar. Clar, això, aquesta eina el Max no la dominava i no ho va poder fer. Però tot i així són pocs. S'ha d'admetre que poca cosa estic traient de nou, perquè quasi tot és ell qui m'ho dona. Sí. Sí, sí, molt, molt, molt. Sí, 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 sí. Sí, senyor. Sí, sí. I feia, clar. I feia fotocòpies i feia, sí, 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 sí. Sí, sí. Sí, fins llavors. Sí, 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 sí. Clar. No, no, segur. És a dir, jo algunes coses encara he trobat, sobretot, a veure, més que aquí, que jo suposo que els fons d'aquí els tenia més treballats. Doncs a Mallorca, per exemple, algun text que ell no coneixia i que doncs, entres a internet, entres allà i ho trobes de seguida, alguna cosa de València també, tot i que València també la tenia bastant treballada. Però jo penso que l'arxiu d'aquí, concretament l'arxiu de la biblioteca, els Bonsoms els tenia molt treballats. És a dir, jo a Bonsoms no he trobat res que ell no hagués trobat. Res, absolutament res. Ho tenia, vaja, mirat, remirat i més mirat encara. Sí, sí. Alguna coseta més? Molt bé, doncs tanquem la sessió aquí. Moltes gràcies a tothom per haver vingut i moltes gràcies especialment als participants per la informació aportada, que esperem que s'acabi podent difondre a través de es pugui acabar publicant i pugui arribar a un públic més ampli. Sí. Jo, si em permets, a la Revista de Catalunya estem al llarg del 2014 sortirà un número extraordinari sobre Max Kanner, on s'intentarà parlar de tots els aspectes d'en Max Kanner. I espero que el senyor Vallverdú i el senyor Moll que participaran molt amablement, oi, en aquest extraordinari dedicat a Max Kanner. Gràcies. Gràcies. Gràcies.